Mostra de suport al membre del CDR citat a declarar per haver tallat la dos durant la vaga general del 8 de novembre de 2017. Ciutadans demana la dimissió dels regidors d'Esquerra i Iniciativa per haver participat en un escarni contra el grup municipal. La Gasol Foundation presenta els resultats del Sant Boissà, que investiga els índexs d'obesitat infantil. Molt bona nit. Diferents entitats sobiranistes i els TDRs mostren el seu suport al militant que ha estat cridat a declarar els jutjats de Martorell per haver participat en el tall de l'autovia A2 durant la vaga general del passat 8 de novembre de 2017. Diverses entitats sobiranistes i el CDR es van congregar ahir davant els jutjats de Martorell per mostrar el seu suport al Martí, CDR i militant d'endavant, que ha estat cridat a declarar per la seva participació en el tall de l'autovia A2 a l'alçada d'Abrera durant la vaga general del 8 de novembre del 2017. El Martí ha desobeït la citació en considerar que l'autovia A2 va restar bloquejada per una pancarta que reclamava la llibertat dels presos i preses polítiques catalanes i que a dia d'avui encara són a la presó i la repressió no s'atura. A més, ha explicat que he desobeir la citació ha estat una mostra de dignitat, de desobediència i resistència a un sistema judicial i policial que emprat tants esforços en reprimir delictes polítics. Un dels companys citats ha decidit no compareixer tot exposant-se a ser detingut. Pretenem així fer evident que hi ha qui no es resigna a la imposició espanyola i que la por que pretenen inculcar-nos no ens atura ni ho farà en la lluita per l'alliberament social i nacional dels països catalans. Des d'Alerta Solidària han afirmat que tallar una carretera no és delicte i menys en vaga i han exigit l'arxiu immediat de totes les causes. Des d'Alerta Solidària volem denunciar el fet que a dia d'avui els Mossos d'Esquadra encara es dediquin a portar minutes policials, atestats policials, informes i denúncies als jutjats quan saben perfectament que tallar una carretera no és delicte i en vaga general encara menys. Vidal Aragonès també va apropar-se fins a Martorell per donar suport al Martí. En les seves paraules, no s'ha de veure aquesta situació com un fet aïllat, sinó com un atac per al conjunt de Catalunya que lluita pel seu dret d'autodeterminació. L'únic que pretenen és que no puguem exercir els nostres drets fonamentals i no puguem avançar nacionalment. Per tant, no hem de veure la situació d'aquests tres companys i companyes com un fet aïllat, tant la resposta d'anar al jutjat com la de no anar-hi, evidentment és absolutament legítima i donarem absolutament suport, sinó que ho hem de veure com un atac pel conjunt del poble de Catalunya que lluita pel seu dret a la determinació. Durant el tall de l'A2 es van reunir entre 250 i 500 persones, segons els informes dels Mossos d'Esquadra. Cal dir que un dels citats a declarar el matí d'ahir dilluns, el Sergi, finalment va decidir compareixer, però no va poder, perquè, segons ha pogut saber aquest mitjà, la jutgessa estava de vaga. El grup municipal de Ciutadans Esplugues ha demanat la dimissió del regidor d'Esquerra Republicana Oriol Torres i de la regidora d'Iniciativa Estefania Zafra. Segons el portaveu de Ciutadans, els dos regidors van participar en un escarni contra la formació taronja el passat dissabte. Lo que hicieron fue bueno, pues, pararse delante nuestro, increparnos, eh, invitarnos a irnos, insultarnos, nos ¿no? una... amedrentaron, en fin, una situación eh, pues, bastante violenta, donde nos nos sentimos ofendidos. Així descriu el portaveu del grup municipal de Ciutadans Esplugues l'episodi que es va viure dissabte passat a l'Avinguda Cornellà. Segons Julio Roldán, es va produir un escarni davant una carpa informativa de la formació taronja i senyala dos regidors per haver-hi participat, Juriel Torras y Estefanía Zafra. Pedimos la dimisión. Aprovecho para decir de, también del de, de, de la portavoz en este caso de, de iniciativa verde, igual que el de izquierda republicana, porque claramente nos parece que inhabilita a un cargo público. Tiene que tener una mayor responsabilidad lógicamente que, que cualquier que cualquier persona de la calle, ¿no? Me decía no el derecho a manifestarse, ¿no? Como si se estuviera discutiendo eso, ¿no? Es que no tiene nada que ver. todo el mundo se manifiesta aquí libremente, lo, lo contrario es que cuando alguien está haciendo también su acción política en la calle, vaya un grupo a ofenderle, a gritar fascistas, a, a gritar los del barrio, megáfono en mano y con la presencia de, de dos concejales. ¿no? Des d'Esquerra Republicana, Torres ha assegurat que la mobilització de dissabte en cap cas va ser un escarni, sinó una simple manifestació. El regidor ha lamentat que Ciutadans hagi sobrepassat una línia vermella a base de difondre mentides i s'ha quedat atònit davant la reacció de l'alcaldessa, que a través de Twitter ha condemnat la participació del regidor en la manifestació. Um... Bé, d'entrada, que un regidor assisteixi a una manifestació a mi em sembla que no és un fet opinable per part d'una alcaldessa ni per part de ningú, perquè encara en aquest país encara hi ha llibertat de manifestar-se i llibertat d'expressió. I, per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, res a dir. Però jo crec que el problema de l'alcaldessa és que ha comprat el relat de Ciutadans sense, sense confirmar-lo. Eh? És una prepotència que sí que l'hem observat en, en, en l'equip de govern en alguns casos i, sobretot, en aquesta alcaldessa, en diverses diverses vegades durant aquest mandat, i aquesta vegada no ha estat, un, no ha estat una excepció, doncs tenen actituds certament prepotents amb, amb la resta de regidors, sobretot amb els de l'oposició. Pilar Díaz ha d'estar crític a Muriel Torres per participar en una manifestació en què es va tallar el trànsit sense permís i es varen fer pintades a la calçada. L'alcaldessa ha recordat que tota concentració ha d'estar prèviament comunicada, però Oriol Torres té coartada. Bé, l'ordenança per manifestar-se l'han de complir els que convoquen les manifestacions. Jo en aquesta manifestació era un assistent, jo no, jo no la convocava. La polèmica va esclatar al carrer el dissabte i automàticament es va traslladar a les xarxes socials, on fins i tot l'exdiputat de Ciutadans al Parlament, Jordi Canya, se'n va fer ressò per demanar a la formació republicana que respectin les altres opcions polítiques. Desorientació política absoluta. Així ha valorat el portaveu socialista Sant Vicenç dels Horts la gestió de l'equip de govern en matèria de seguretat. I és que el desembre, el desembre farà dos anys que la Junta Local de Seguretat no es reuneix. La seguretat és sempre una de les grans preocupacions de la ciutadania pel que fa a la gestió d'un municipi. I pel Partit Socialista de Sant Vicenç dels Horts, l'actual equip de govern no va estar a l'alçada. La darrera junta local de seguretat es va celebrar el desembre del 2016, és a dir, fa gairebé dos anys. En aquesta taula, els responsables dels quatre cossos de seguretat que tenen competència al municipi, la policia local, Mossos d'Esquadra, Policia Nacional i Guàrdia Urbana, proporcionen xifres sobre els índexs de criminalitat i altres paràmetres de seguretat. En absència d'aquesta reunió, Miquel Comino, com a portaveu socialista al Consistori, ha demanat unes dades que no han arribat encara. Asegura, però, que s'han produït canvis en els cossos de seguretat i una manca d'efectius que tenen un efecte directe en la gestió de la seguretat. La policia local està en una situació complicada, que hi ha hagut canvis organitzatius, eh, més d'un canvi organitzatiu en aquest... En aquest en aquest mandat i el que veiem també és que la policia doncs, té manca d'efectius, manca d'efectius que fan que, que no puguin desenvolupar qüestions eh, importants i essencials per, les, per, la, per la seguretat i per la sensació de seguretat. No? Com i no recorda que volen corroborar la sensació d'inseguretat creixent posant no no les dades sobre la taula i abordant les necessitats veïnals en aquesta matèria. Molts veïns s'han queixat de, de la situació d'inseguretat que senten, eh, per exemple, a la zona de Can Ros, a, a l'entrada i la sortida de, de, la, de la, dels ferrocarrils, de, de, la, de la parada de, de ferrocarrils de, de Can Ros. Ens han explicat també això, no? aquesta cosa que, que comento abans, no? que comentava abans, de les entrades i les sortides de, de les escoles. Potser és una tonteria, a nosaltres ens sembla una cosa molt seriosa. Des del Partit Socialista celebren que, finalment, gràcies a les seves queixes per la manca de xifres, l'equip de govern hagi convocat una junta local de seguretat per aquest desembre. Pilàdia ha presentat aquest dilluns en audiència pública la proposta de pressupostos municipals per l'exercici 2019, que es debatrà dimecres durant el ple municipal. Una de les propostes claus de l'alcaldessa és mantenir un any més la congelació dels impostos municipals. L'Ajuntament d'Esplugàs ha realitzat aquest dilluns l'anual audiència pública per presentar la proposta de pressupostos municipals en guany de cara a l'exercici 2019, que es debatrà aquest dimecres durant el ple ordinari del mes de novembre. Durant la presentació d'ahir, els assistents van poder comentar, preguntar i suggerir tot allò relatiu a la proposta de pressupostos presentada pel govern municipal actual, ja que fins dimecres encara és possible realitzar alguna modificació. Un dels temes claus d'aquests pressupostos 2019 és la congelació dels impostos, en un esforç molt gran, assegura Pilar Díaz, per tal de no fer cap increment o actualització dels preus segons l'IPC i així no afectar l'economia domèstica de la ciutadania. Hem tingut una especial sensibilitat en aquests moments de crisi, en aquests moments de dificultat, i, per tant, eh, l'austeritat, eh, ben entesa en aquest cas, eh, les polítiques que, que proposem i també l'eficiència en els recursos que tenim eh, ens han permès que durant tot aquest mandat s'hagi produït aquesta congelació dels impostos. En aquest sentit, la congelació dels impostos no es dona només en els pressupostos de 2019, sinó que és una de les àrees en les que el govern de Díaz porta treballant durant tot el seu mandat. Nosaltres continuarem sent Eh, segons eh, les dades que té la mateixa Diputació de Barcelona, eh, un dels ajuntaments o l'Ajuntament amb menys pressió fiscal entre aquells que tenen una població entre 20.000 i 100.000 habitants. En principi, de les converses mantingudes amb els altres grups municipals, l'alcaldessa ha afirmat que sembla ser que aquests pressupostos podran reixir, però, com ha dit també, sempre s'ha de tenir en compte que el ple sobirà i es decidirà dimecres. Avui, 20 de novembre, és el Dia Mundial de la Infància, una jornada que serveix per reflexionar sobre les problemàtiques presents en les generacions del futur. En aquest context, la Gasol Foundation i l'Ajuntament de Sant Boi han presentat avui els resultats del Sant Boissà, l'estudi més gran de cohorts que investiga l'obesitat infantil a Espanya. 3 de cada 10 menors pateixen sobrepès o obesitat i només 4 de cada 10 realitzen activitat física amb freqüència. Aquestes són les dues grans conclusions que deixa l'estudi Sant Boissà, impulsat per la Gasol Foundation, i van participar 854 infants, amb edats compreses entre els 3 i els 6 anys, durant l'any 2017, i ja ha estat reconegut com el més gran estudi de cohorts que investiga aquesta epidèmia mundial i els seus factors. La Gasol Foundation, la fundació dels germans samboyans Pau i Marc Gasol, ha presentat aquestes conclusions a la seva seu, de la mà de l'alcaldessa del municipi, Lluís Moret, i aprofitant la commemoració del 20 de novembre, el Dia Mundial de la Infància. Des de la fundació s'ha volgut destacar que les xifres evidencien una relació directa entre els estudis dels progenitors y als hàbits d'alimentació i exercici dels infants. El núcleo familiar és muy importante a la hora de dissenyar e implementar iniciativas de promoción de hábitos saludables. Y también que el nivel socioeconómico de las familias tiene una relación muy directa sobre los niveles de, de obesidad y la calidad de la alimentación, así como los niveles de actividad física que tienen los niños y niñas. El consistori Baix Obregatí, per la seva part, ha reconegut la gran feina feta per la Gasol Foundation i ha recordat el compromís de Sant Boi amb la promoció dels hàbits saludables. Queremos una ciudad saludable, no solamente para garantizar el bienestar y la calidad de vida de nuestros vecinos y nuestras vecinas, de nuestros ciudadanos y ciudadanas, sino que la salud también como eje de proyección de ciudad. L'estudi Sant Boissà també ha posat sobre la taula la necessitat de reduir el temps que els nens inverteixen amb les pantalles, augmentant les rutines de descans i fomentant que l'ESPART formi part indispensable del seu desenvolupament personal. I també en clau del BINENA, Fund ha mobilitzat a 12.000 infants d'escoles i esplais que han participat en accions reivindicatives en torn al dret al lleure, la igualtat de gènere i la violència zero. A l'escola Amat Verdú de Sant Boi, els nens de tercer han tenyit un banc amb els colors de la bandera LGTBI. Ensenyar valors a través de l'oci és una forma d'aprenentatge indispensable per a tots però sobretot per a les noves generacions. Amb aquesta filosofia, la iniciativa Fundesplai ha mobilitzat amb el projecte encorajat 12.000 nens d'escoles i esplais. En aquest context, i aprofitant que avui, 20 de novembre, és el dia mundial de la infància, els nens i nenes de tercera primària de l'escola Amat Bardú de Sant Boi han deixat l'empremta del seu respecte a la comunitat LGTBI, a un banc del pati. Patricia López, coordinadora del menjador del centre, ha volgut remarcar la importància de tractar temes com el respecte a la diversitat i la no violència en un espai de lleure. El menjador és, són dues hores i mitja que són ells mateixos, no, no estan asseguts estudiant ni fent cas al professor, no? estan jugant, sent ells, eh, li surten el seu caràcter, les seves bueno, emocions, tot. Llavors és un bon espai per, per treballar totes aquesta, aquesta, bueno, aquestes coses. Abans de tenir dels colors de la bandera LGTBI al el banc, els infants van conèixer el motiu d'aquesta reivindicació universal. Ells, els protagonistes, ens han explicat com han viscut aquesta experiència. Tu crees moltes coses i, a mi m'agrada molt pintar. Les paraules eren salut, luz del sol, espíritu, ser, serenitat Eh, vida, natura... És quan ens expre expressem les nostres emocions. Perquè així ens simbolitzem els drets de, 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 molt, de totes les persones. Sens dubte una gran iniciativa perquè quedi clar des de petits que no hi ha barreres per estimar-nos. I la vaga dels treballadors d'Amazon a Madrid prevista pel Black Friday i la campanya de Nadal afectarà de forma indirecta el centre logístic d'Amazon del Prat. L'aturada dels treballadors a la capital suposarà un augment del volum de producció i la plantilla del centre logístic d'aquí al Prat suposa acceptar un increment de la seva productivitat els treballadors del centre logístic d'Amazon al Prat auguren un augment de la producció com a conseqüència de la vaga convocada pels treballadors d'Amazon a Madrid, cosa que des de la plantilla del Prat es neguen a acceptar. Coincidint amb el Black Friday i la campanya de Nadal, els treballadors d'Amazon a Madrid han convocat una vaga amb l'objectiu de regular el conveni laboral i així millorar les seves condicions. El centre logístic del Prat, però, quedaria al marge de la vaga ja que aquest es relleix pel conveni del sector de la logística de la demarcació de Barcelona. Tot i així ja s'han detectat dies de puntes de treball durant el Black Friday i la campanya de Nadal, i els efectes de la vaga seran gairebé inevitables. Segons el representant del Sindicat de Comissions Obreres, la política d'Amazon és tallar l'efecte d'un conflicte desviant l'activitat a altres centres. És per això que des del sindicat asseguren que és important que la plantilla del Prat suposi a un augment de volum i així evitar que Amazon pugui camuflar el problema. Aquest estiu Gavà va ser notícia a tot l'estat per la decisió d'enviar les multes a casa als clients de les prostitutes. Ara l'Ajuntament ha anunciat que anirà més enllà i que reformarà la normativa per deixar de multar les dones prostituïdes. Coincidint amb l'inici de la programació amb motiu del Dia Internacional contra la Violència Masclista, que es celebrarà el proper 25 de novembre, l'Ajuntament de Gavà ha presentat avui la nova normativa contra la prostitució, que s'aprovarà en el proper ple de novembre. Aquest nou text despenalitza les dones prostituïdes a l'espai públic i limita les sancions de 601 fins a 3.000 euros a qui contracti els serveis sexuals. Unes multes que des del passat mes de juliol els prostituïdors reben directament a casa és necessari doncs, que, bueno, doncs, que aquestes persones no? doncs, que, que fan servir doncs, el, els serveis no? de els serveis sexuals doncs, bueno, que se'ls sensibilitzi i també en certa mesura doncs, que intentem establir eines i en aquest cas a través de la modificació de l'ordenança per posar en evidència que estan sent còmplices i cooperadors necessaris d'un delicte que s'està cometent. La modificació de l'ordenança municipal s'inscriu en el Pla d'Intervenció Integral contra la Prostitució prostitució que està en marxa des de l'estiu de 2017. L'objectiu del pla és treballar per l'erradicació d'aquesta activitat, eliminar les condicions favorables pel seu exercici i oferir atenció i assistència social a les dones víctimes de la prostitució perquè puguin deixar l'activitat i integrar-se social i laboralment fruit dels estudis no? i fruit de l'assessorament que hem fet amb una entitat no? que ens ha ajudat a aproximar-nos i a conèixer la realitat d'aquestes dones, el que veiem és que són dones que moltes vegades doncs, no poden sortir d'aquesta situació o bé doncs, perquè estan amenaçades o perquè són víctimes de, de tracte i també perquè no tenen una altra sortida no? Mm eh, d'integració al món sociolaboral no? doncs que els ofereixi unes mínimes condicions de vida digna. En el marc de la programació del Dia Internacional contra la Violència Masclista, aquest dimecres es projectarà el documental dirigit per Mabel Lozano, El Proxeneta, Paso Corto, Mala Leche, un film basat en fets reals on s'explica tot el que hi ha darrere de la prostitució. L'economia circular és un model restauratiu i regeneratiu que busca que els productes i les matèries primeres mantinguin el seu valor i utilitat en tot moment. Una forma, una forma d'abordar el desafiament als que s'enfronta l'empresa i que aquest matí han donat a conèixer a Sant Boi quatre ajuntaments del Baix Llobregat. Els ajuntaments de Gavà, Viladecans, Sant Boi i el Prat han celebrat aquest dimarts una jornada conjunta per donar a conèixer a les empreses d'aquests municipis el projecte Econdústria, una iniciativa que pretén avançar cap a un model productiu d'economia circular basat en l'intercanvi i el reprofitament dels recursos. Hem parlat molt de que els residus d'una empresa puguin ser subproductes de matèries primeres per a altres empreses, que és, realment és un tràmit bastant complex, però també hi ha altres com, per exemple, que els residus puguin convertir-se en energia o en altres tipus de, de, de productes, per, com, no sé, per exemple, hem vist molts eh, tallers en què es fan mobles amb, amb mobles eh, que estaven a, a, les aixelleries i es, reutilitzen, es, a, es, re, es, reempren, i també eh, el fet aquest de, que, bueno, hi, ha, eh, hi ha empreses socials que es vincula molt, per exemple, tot el tema de recollida de roba o fins i tot un exemple que veurem avui de recollida de, del poço del, del cafè on aquests materials que semblen que no puguin ser utilitzables i que els hem de cremar poden ser pues, des de combustible o es poden fer eh, no, nous eh, conceptes de roba i es poden vendre i generar eh, d'una banda aquest reprofitament de recursos i de l'altra eh, ingressos per, i treball per a persones amb dificultats d'inserció. El projecte Ecoindústria, finançat per la Diputació de Barcelona, es va posar en marxa l'any 2016 amb la participació dels ajuntaments de Gavà i Viladecans. L'any passat s'hi va adherir l'Ajuntament del Prat i en guany ho ha fet el de Sant Boi. Cada any hem anat sumant un, vam començar a Viladecans i l'any següent va no sumar el Prat, ara suma Sant Boi, l'objectiu és anar sumant, l'àrea metropolitana també ens han dit que reforçaran i intentaran replicar aquest projecte en altres, en altres àmbits de l'àrea metropolitana, per tant, entenem que hem d'anar sumant tots dintre del que és l'àmbit de la Gran Barcelona per intentar que tota la ciutat de Barcelona i el seu entorn tingui un sistema el més circular possible, es reprofitin els recursos, no es generin residus i seguim el màxim d'eficients possible amb els recursos que ens dona la Terra. El projecte Ecoindústria s'ha donat a conèixer al llarg d'una jornada que s'ha celebrat al centre de serveis de Sant Boi i que ha comptat també amb una taula rodona sobre les bones pràctiques d'empreses en l'àmbit de l'economia circular. El Centre Cultural Bellvitge Gornal ha estat l'escenari aquest cap de setmana del primer congrés d'entitats de l'Hospitalet, una jornada impulsada pel Consell de Ciutat a través de la taula de drets de la ciutadania i cohesió social. La iniciativa ha servit per donar a conèixer la tasca de les entitats, compartir experiències i debatre el futur de l'associacionisme a la ciutat. Un total de 130 associacions han participat en el primer congrés d'entitats de l'Hospitalet. Una trobada que ha servit per fer visible i compartir la feina de les entitats, a més de crear un espai on debatre i fer propostes per fer front als reptes del teixit associatiu. Penso que trobades com aquesta és molt important, ho necessitàvem a la ciutat des de feia molt de temps i haver tingut l'oportunitat i l'espai de poder-nos trobar totes les entitats, poder compartir, poder conèixer-nos, poder fer xarxa en definitiva, és, és importantíssim per nosaltres. Agrupades en diferents taules de treball, les entitats han posat en comú les seves inquietuds. Destaquen les dificultats per al relleu generacional o les noves estratègies de comunicació a través de les xarxes socials. Per això proposen impartir formació en hores no laborals i intercanviar coneixements amb la creació d'un portal i un mapa d'entitats de la ciutat. Una altra de les preocupacions és la manca d'orientació fiscal i jurídica i la càrrega burocràtica que comporten les subvencions. Per aquest motiu consideren que cal crear una xarxa que aglutini les entitats de la ciutat. En l'aspecte mmm, financer, societari, mmm, tot això fiscal, es necessita seguretat jurídica, les entitats tenen una mica d'inseguretat jurídica tant a l'hora de justificar subvencions, de sol·licitar, de tot això. Crear un ens, tingui la forma jurídica que tingui, per poder donar suport tant internament a les entitats, a nivell de seguretat jurídica, que hem parlat, com externament a nivell de visualitzar-se i tot això, no? El primer congrés d'entitats de l'Hospitalet pretén tenir continuïtat i ser el punt de partida per la construcció d'una estratègia comuna del teixit associatiu de la ciutat. Hem arribat a unes conclusions i ara ve el que era l'altre gran objectiu del congrés, que és un inici d'un procés i d'un compromís que hem de fer entre tots d'aquestes propostes que han sortit, com vehicular-les per aconseguir-les posar en pràctica. Ara nosaltres, en principi, el 16 de gener, ens reunirem tots per fer una valoració un cop ja tinguem les conclusions i tot d'una valoració i a partir d'allà suposo que entre tots, per això ho hem de decidir entre tots, marcarem els eixos. Durant la jornada s'ha presentat un informe detallat sobre l'estat de l'associacionisme a la ciutat. Entre d'altres dades indica que l'Hospitalet compta amb 655 entitats, un terç de les quals de l'àmbit cultural. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha construït una rampa d'accés a la porta principal del casal de la gent gran. D'aquesta manera, el consistori facilita l'accés al casal a les persones amb mobilitat reduïda. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca està adaptant l'entrada al casal de la gent gran per facilitar l'accés, precisament, a la gent gran que el visita. Perquè puguin accedir des de l'entrada principal, que pot ser aquí a la carretera de Martorell, fins al casal d'Avis, d'una manera doncs, molt més còmoda, donat que ells eh, ja tenen una certa edat. Evidentment, la gent que tingui necessitat d'una cadira de rodes o un taca-taca li serà molt més còmode, però no només això, sinó que la gent que té una mobilitat doncs, eh, amb perfectes condicions doncs, li serà molt més còmode. Ara també es podrà accedir per les dues portes. Hi havia molts avis que, malgrat venien per la carretera de Martorell, acabaven entrant al parc central i donant la volta per poder entrar de manera adaptada i molt més còmoda pel passeig de la Generalitat. I llavors això va ser el que ens va donar la pista de dir doncs convindria facilitar aquest accés. L'adaptació té un cost de? Eh? euros. I està prevista la seva inauguració? En un període de curt d'unes quantes setmanes tindrem aquesta rampa, ja serà una realitat. La reforma s'ha dut a terme aprofitant la remodelació de la carretera de Barcelona convertint-la en un nou boulevard que en aquesta segona fase ja entra en la seva recta de finalització. Aprofitant la remodelació integral d'aquesta carretera de Martorell, podia ser un bon moment per fer aquesta, aquest pas adaptat. El nou boulevard està previst que s'inauguri el proper dia 2 de desembre a la una del migdia. Encara queda un mes i mig per la festa de Cap d'Any, però la regidoria de joventut de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ja ha volgut presentar-la. Una presentació que coincidirà amb la posada a la venda de les entrades en pocs dies. La regidoria de joventut ha presentat ja la festa de Cap d'Any. És una celebració que el que vol és... Doncs, eh gaudir de l'últim dia de començar aquest any 2019 doncs, amb un ambient festiu, alegre, positiu, i també doncs, eh, aquesta nit de cap d'any, aquesta festa de cap d'any, que és la tercera edició que fem, doncs, el que vol també és facilitar a la gent jove i no tan jove de Sant Andreu de la Barca que tinguin una gran festa al costat de casa. En pocs dies es posaran a la venda les entrades. Posarem en circulació 1.200 entrades, en els anys anteriors les hem venut totes Eh, es podran comprar a l'Espai Jove del 3 al 14 de desembre per la tarda i a partir del 17 i fins al dia 30 al Teatre Núria Esper també per la tarda, de 6 a 8 de la tarda. Amb la Jove Car, els preus de les entrades, que ja són eh, preus molt, molt ajustadets, perquè volem que siguin preus populars, si te'n vas a festes de cap d'any en altres llocs els preus són molt més alts. Eh, pels majors de 18 anys tenim 21 euros d'entrada, inclou una consumició i si tens la jove car es redueix a 18. Si tens entre 16 i 18 anys, el preu és de 18 euros, amb la jove car es queda en 15. Una festa, la tercera després de recuperar-la, que respon a una demanda. Intentar evitar agafar el cotxe la nit de cap d'any i que els joves es quedin a la ciutat. Això quan vam començar eh, aquesta legislatura i quan vaig començar com a regidor de joventut, moltes persones, sobretot moltes famílies, molts pares i mares i molts joves, em venien doncs, a demanar que en una nit com aquesta doncs, no hi havia una, una festa a Sant Andreu de la Barca i això suposava doncs, el neguit de moltes famílies dels que els seus fills i filles dos haguessin de marxar a un altre municipi, o anar en tren, o anar agafant cotxe. En el mateix lloc, en edicions anteriors, al poliesportiu, Josep Pla, amb música a càrrec de DJs locals. Podem dir que són DJs doncs, coneguts a Sant Andreu de la Barca, també volem apostar, i ho estem fent en totes les festes, locals per DJs locals us asseguraré els noms en breu. L’entrada a la festa serà per a majors de 16 anys. Després de sis mesos d’activitats manuals i mediambientals, la Juteca arriba a la seva fi. des de la regidoria de Medi Ambient de Sant Andreu de la Barca i l'Àrea Metropolitana de Barcelona han preparat una festa de cloenda per a aquest proper diumenge. La Jugateca Mediambiental arriba a la seva fi. Dintre del marc del que és la Jugateca Ambiental, que se n'endú de la barca fem al Parc de la Solana, que és un parc metropolità, doncs, des de l'àrea metropolitana doncs, ens van proposar del poder fer una festa d'alguna doncs, manera per tancar aquest període d'activitats doncs, no?, que s'està fent durant tot el semestre i bueno, una manera d'acabar doncs, l'any era fent aquesta festa al Parc de la Solana, la festa de la Jugateca Ambiental. El proper cap de setmana, concretament diumenge, es farà la festa de Cluenda. Començarem per diferents tallers, que són doncs, com es fan habitualment a la Jugateca, doncs, per exemple, d'estampar dibuixos a samarretes. També es fa doncs, un taller sobre ceràmica i diferents eh, recursos naturals. I també hi ha un taller sobre fer mandales a la sorra, al terra. I després tenim una de les activitats, podríem dir, doncs, la més gran, eh, que és aquest espectacle, que és la festa eh, del, la, és la festa del mes Tomàquet, és doncs, un espectacle d'animació. Amb una valoració de les activitats d'aquest darrer semestre... Doncs la veritat és que, doncs, com ve sent habitual doncs, en, en, les diferents edicions de la Jugateca, hi ha una molt alta participació. Activitats mediambientals per gaudir-les en família. Que el que pretenem és, sobretot, doncs, donar a conèixer a més població encara doncs, les activitats que ja es fan cada diumenge, activitats de foment de la natura, del medi ambient activitats eh, doncs això, no? per treballar no només els nens i nenes, sinó que tota la família d'alguna manera hi pot participar o poden estar-hi presents. Ara ja toca esperar passar de la festa de Cluenda. El diumenge 25 de novembre a partir de les 11. La nova edició del primer semestre 2019. La Fura dels Baus presentarà el 20 de desembre a Martorell una òpera que ha de servir per forjar una proposta dirigida per Carlos Padrissa, que s'estrenarà a la Mozart Week de Salzburg. Aquest workshop mostra l'esperit de la música de Mozart vinculat amb el segle XXI i les noves formes d'esclavitud. La Fura dels Baus a terra la nau Can Oliveres de Martorell per treballar en un nou procés de creació que ha de desembocar a Catamos. És per això que avui s'ha fet la presentació d'aquest workshop a l'Ajuntament de Martorell, precisament per explicar que es presentarà al públic el dijous 20 de desembre i que ha de servir per l'espectacle que s'estrenarà el 24 de gener a l'Auditori Felsenreitschule de Salzburg a la Mozart Week. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, s'ha mostrat orgullós de poder comptar amb aquest d'aquest espectacle al municipi. Una ciutat com la nostra, que no és una ciutat massa gran, doncs poder tenir un espectacle com aquest eh, on combinem doncs, la fura que tal com deia, ell, ell, ha sigut una mica modest diu, no, no, fem res bé però com que toquem moltes tecles no, perdona, toqueu moltes tecles i les toqueu totes molt bé i des de fa molts anys que això no és fàcil i per tant deixem-ho dir a mi perquè si vosaltres no ho dieu doncs ja ho diré jo però que a més a més combineu doncs, amb un espectacle musical amb aquesta qualitat amb una, amb una peça lírica, eh, que, com dèiem, no és potser massa coneguda, però com també doncs, explicava eh, doncs, des de, des de el César, des de l'orquestra, doncs, que és molt impactant i que per tant això ja lliga també amb els espectacles de la Fura i que, i deixeu-m'ho dir, que per mi és superimportant això, que hi participi gent de Martorell, en aquest cas la Coral, la Matxeria Pagès o l'Alba, Carlos Padrí incorpora drama i teatre entre danses i nous passatges de l'escriptura i la partitura de Mozart. La gent que vindrà a veure el nostre espectacle el proper dia 20 veuran, escoltaran i fins i tot eh, podran tocar una peça que no, esfèrica, una peça total que va ser pensada pel Mozart i que nosaltres hem continuat, li hem donat forma d'òpera i que parla de com alliberar-se de les noves formes d'esclavitud d'aquest segle. Es tracta d'una experiència que es basa en un futur no gaire llunyà dins d'una piràmide al centre de la Terra amb túnels que connecten Egipte, Tailàndia, Mèxic i Suïssa. Un any més, l'Escola d'Art i Superior de Disseny Serra i Abella participa al Dogfield, el Festival de Fotografia Documental de Barcelona. Enguany hi participen una desena d'alumnes del centre. Els alumnes del al cicle superior de fotografia de l'Escola Serra Llavella participen per quarta vegada en el Dogfield, el festival de fotografia documental que enguany està dedicat a l'amor. Sobre aquest tema universal, han obert tres branques, tres visions particulars, la intimitat, el compromís i la passió. De vegades ens oblida una mica defensar el que realment defensem, que és la cultura, la nostra cultura, el nostre teatre, la, els nostres llibres, les nostres fotografies. I, i una mica era això el que volia explicar, l'amor pel teatre, l'amor de la gent que s'hi dedica al teatre i que s'hi dedica a la cultura uh, per, per, perquè això continuï viu aquí a, a, a la nostra ciutat. No? He conegut sobretot molt més la cultura de bueno, la cultura, la gent que ha, ha, ha hagut de venir, perquè vaig haver de parlar amb elles, vaig quedar més cops per saber una mica més de la seva experiència i això vaig saber la situació en les que es trobaven, que realment hi ha molta gent en l'exili que ha d'estar aquí refugiada, no perquè vulguin, sinó perquè és el que els ha tocat. M'inspira que a la vegada és un poc una, una crítica a uh, com el, el, ser humà ha ido transformant dos espais naturals, ha ido destruint hasta esterilitzar un poc el medio ambiente. Y hacer un, bueno, un entorno más estéril, aislado de la naturaleza. Este año el tema de Dockfield es el amor, pues quería mostrar un poco el amor por los animales. Entonces, eh, tanto el maltrato como el cautiverio estarían incluidos. Sí, sí, eh, yo quería mostrar unas fotos tristes, por eso están en blanco y negro, muestro la mirada, el animal triste, para concienciar a las personas y que ellos sientan por dentro la tristeza de cómo pueden estar. En aquesta edició del DocFil han estat seleccionats els reportatges dels 11 alumnes del al cicle de fotografia de l'escola Serra Llavella, un aspecte que ha estat un factor de motivació addicional. Les fotos al DocFil es poden veure a centres culturals d'arreu de Barcelona. En el cas de l'exposició, amb els 11 reportatges de l'escola Serra Llavella, serà oberta al públic fins al 20 de desembre. Poden venir tots els veïns, és una, per tot, hi ha portes obertes, poden venir i accedir-hi a veure l'exposició. I és un apropament a la fotografia documental a la ciutat d'Hospitalet, no? A dintre d'aquest marc del festival de d'Ocfield. També ha participat un alumne de l'àrea de disseny gràfic, que ha compaginat una revista amb totes les fotos, una revista que és a l'abast amb els codis QR repartits al llarg de l'exposició. Les activitats de la tercera fira de l'oli que se celebraran el proper dia 25 de novembre a Castellví de Rosanes començaran a les 10 del matí i el centre neuràlgic tornarà a ser a la plaça del poble. L'Ajuntament ja ho té tot enllestit perquè la celebració sigui una festa com en les dues anteriors edicions. Castellví engega el compte enrere per a la celebració de la tercera fira de l'oli, que tindrà lloc diumenge 25 de novembre un any més, l'activitat serà a la plaça del poble, on des de les 10 del matí fins a les 2 del migdia hi haurà estants, exhibicions i degustacions. L'Ajuntament de Castellví i l'associació Apecro coorganitzen aquesta activitat. L'esmorzar a la plaça donarà el tret de sortida a la fira a les 10. Des d'aquella hora també es podran visitar els estants, comprar oli, degustar mel i olis aromatitzats i conèixer varietat d'olives, eines del camp i saber quines cases de Castellví encara fan oli pel propi consum. Cap a les 11 aproximadament es farà la recollida infantil d'olives fent-les caure de l'arbre tal com es feia antigament, picant-les amb una llarga. Durant el matí també s’anirà produint en directe oli d'oliva a la plaça i es podrà gaudir de l'exhibició d'un ferrer artesà i de l'elaboració d'estructures amb fusta fetes amb motosserra. Des del consistori focalitza l'objectiu de la fira en consolidar aquesta activitat que enguany arriba a la tercera edició i que cada cop, segons el regidor de Cultura Josep Maria Mitjans, la fira va més bé i s'espera que tingui una bona acollida i que tothom pugui gaudir de les activitats que hem previst. Un cop tanqui la fira de mostres, a les dos i mitja tindrà lloc un dinar a la sala del CCR. Els tiquets del dinar ja són a la venda a l'Ajuntament i es podran adquirir fins i vendres dia 23. Fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etb.alacarta.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin una bona nit. <totipos>